L'església del monestir de Sant Feliu de Guíxols va emplenar-se de música barroca d'origen antic a l'estil instrumental de l'italià Fabio Biondi. El violinista més famós del gènere, guardonat arreu del món, va aterrar al festival Portaferrada en el marc del minicicle Solo Bach. És que el compositor Bach va crear per un instrument solista. Dilluns que ve tenim el segon concert d'aquest cicle amb una altra figura internacional de primer ordre, com és el violinista Fabio Biondi, que a violí sol ens farà les sonates i partites de Bach, un concert especialíssim a l'Església Monestir, també a les 8 el dilluns. Tot un èxit de convocatòria, la de l'italià, no és per menys per un artista del seu calibre en un gènere que dona el tret distintiu al festival, aportant la varietat musical que sempre busca. I és que Biondi va portar un espectacle que ell mateix va definir com a meditatiu, un solo a violí per crear una atmosfera que convida a parar i reflexionar. Pues el repertorio de esta noche es bastante meditativo, como toda la música para violín solo, ¿no? El violín no es un instrumento que nació para tocar solo, y estas son piezas muy importantes, pero de gran pensamiento y de gran profundidad. Así que es una música muy especial para reflexionar sobre los temas importantes de la humanidad. Fabio és conegut per la seva llarga trajectòria musical des de ben jove i per ser fundador d'una de les orquestres més importants del gènere, l'Orquestra Europa Galant. Creo que Europa Galante, mi orquesta, es una parte fundamental de mi vida. Es como una grande familia. Ya tenemos 33 años de actividad, así como una equipe de fútbol, casi diría, tocando siempre con los mismos músicos y con mi orquesta, pues haciendo un repertorio un espacio muy grande, desde el barroco hasta el romántico y aprovechando del repertorio no solo instrumental, pero también vocal, de ópera, etc. El músic Biondo comparteix que el monestir i la ciutat de Sant Feliu de Guíxols li portaven bones sensacions i una energia especial, la qual va voler fer arribar tot el seu públic, amb la intenció de fer-los posar en pausa la ment i pensar en el valor de les petites coses de la vida, tot gaudint de la màgia de la música del violí.